solució del problema català. Seguidament també tenim el dia 25 la presentació del llibre del, segur que us sona molt, l'Oriol Mitjà, l'investigador que es va fer tan popular durant la pandèmia. Doncs l'Oriol Mitjà, arrel de tot això, va patir una depressió, ha escrit un llibre i ens el va presentar el 25 d'aquest mes de març. També tenim la presentació el 30, El poder de les paraules, d'una lingüista forense, que també és una persona molt popular en els mitjans de comunicació, la Sheila Queralt. El 31 parlàvem de dones potents, de dones feministes. El 31 tenim la Magda Uranic, que ens ve a presentar el llibre de les seves memòries, Totes les batalles. I podríem seguir així, al mes d'abril... Paro. Escolteu, apunteu-vos a la nostra... Aquí fora tenim el codi QR, apunteu-vos al nostre QR, que us enviarem totes les coses que fem, perquè ja veieu que ens agrada molt poder-ho dir, que n'estem orgullosos. Moltes gràcies. I res més, acomiadem a l'Empar, agraint-li moltíssim que hagués acceptat la invitació. La primera dona presidenta del Centre de Lectura, un ateneu cultural tan important, no només a la ciutat de Reus, sinó en tot el país, i és un honor que hagis vingut aquí. O sigui que moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i confio en col·laborar en d'altres històries. Gràcies, bona nit.